proposat que féssim el referèndum i guanyés el sí. Tota aquella gent que venen de forces polítiques que no creuen en la legalitat d'aquest referèndum s'ho estarà molt en contra. Quina és la solució? O sigui, a l'últim vam veure que hi havia un estava bastant repartida. Si fos que guanyés el 52, clar, hi ha tota una gran part de la població que aquest referèndum que no estan d'acord. Aleshores, com ho afrontarem, això? O sigui, passarem d'ells, o sigui, serà una lluita contínua, perquè és una gran part. Quines solucions, quina idea teniu vosaltres d'això? T'heu sentit tots la pregunta que van fer? Sí. Jo contesto perquè com que tinc la resposta. Ara te la vaig a dir. És que no la vaig dir. No, jo crec que això és molt interessant perquè no tant la gent, així gent del carrer per entendre'ns, eh? Però sí que veiem d'una forma molt clara com actors polítics de l'àmbit judicial, fins i tot m'atreviria a dir també de l'àmbit policial o de certs poders econòmics, ja fan campanya de boicot actiu, no? A la possibilitat de que nosaltres decidim. Per tant, no cal, o jo crec que no cal menys tenir quin paper poden seguir tenint aquests actors en el cas de que guanyi el sí. De fet, l'altre dia la senyora Inés Arrimadas deia que llevamos un año hablando del proceso y de nada más. Ells sí que parlen del proceso y de nada más. És a dir, no hi ha dia que no ens recordin que el que estem fent és un desafiament, que no és legal, que volem aixecar murs, que volem... I evidentment això té un impacte en nosaltres que ens esgota profundament, però té un impacte en molta gent que evidentment pot pensar que els que anem a votar sí en un referèndum doncs volem fer barbaritats tipus, doncs no sé, fer fora gent o negar-los els drets més bàsics o no ho sé, no? Vull dir que no és descartable que la gent del carrer tingui una por imbuïda també per la poca responsabilitat de determinats actors d'imaginar-se, no?, que la independència doncs els abocarà a no sé quina condició. Però més enllà d'això, nosaltres també hem dit que segurament l'endemà del referèndum i en el cas de que guanyi el sí, la Policia Nacional, l'Exèrcit, la Guàrdia Civil seguiran estant aquí. Jutges i magistrats seguiran estant aquí. El jutge aquest de Tarragona que acaba de suspendre que el Parlament de... Ai, l'Ajuntament de Reus. Jo us vull donar categoria de... Està bé, això està bé. L'Ajuntament de Reus pugui trobar una moció per adherir-se a l'AMI, exacte. No? Jutges, magistrats, forces policials, funcionariat de l'Estat, s'han d'estar aquí. I de fet, moltes empreses molt desitjoses de dir que elles no tributaran a l'Agència Tributària Catalana i fent propaganda d'això. Altres empreses dient que en aquest cas marxen i deixen sense treball a molta gent. És a dir, que és obvi que s'obre un procés, per això diem que la nostra determinació no acaba el dia del referèndum en absolut, perquè s'obre un període com a mínim de coexistència de dues legalitats. L'una que serà emanada de la gent que li donarà la força i l'altra que tindrà encara tota la força, tota l'autoritat i el legítim ús de la violència que tenen els estats. I per tant això no és senzill. I no et puc donar una resposta fàcil de dir què farem amb tota la gent que pot ser que sigui un percentatge alt de la població que haurà estat partidària del no. Aquells que hauran fet boicot i no hauran vingut evidentment a participar al referèndum, aquells que potser fins i tot hi han participat però s'han expressat en el no, ells tenen més capacitat de fer valer els resultats que nosaltres perquè ells tenen un estat de la seva banda que nosaltres. Aquí nosaltres el que podem aspirar és que d'alguna manera es pogués obrir un arbitratge internacional en què hi haguessin actors internacionals que entressin, no?, allò a prendre partit, no?, perquè és una situació que és clarament injusta, tu quedes aquí distant i és clar de la banda de qui estàs, no?, que hi pugui haver un arbitratge internacional, que hi pugui haver doncs, la reacció nostra que jo deia abans, que pugui ser equivalent, no?, a la negació de l'estat espanyol, i poca cosa més el tenim. Jo per deia al principi que nosaltres volem ser també molt realistes i molt rigorosos i per tant doncs una resposta
en un sentit naïf, innocent o fàcil, que tu et pogués fer anar molt tranquil aquest vespre a casa, no? Però que se situés en el terreny de crear falses expectatives, nosaltres creiem que no és el que toca en aquest moment, també per responsabilitat i perquè creiem que és millor que tots ens preparem, no? Per un procés que pot durar temps i no que haurem de fer valdre la nostra posició, que no passi per una altra cosa. Jo vull preguntar també una mica després dels pressupostos, no? Com es queda l'escenari entre dins de Junts pel Sí, però com a gent d'Esquerra i Convergència del referèndum, vull dir, quina confiança vosaltres que esteu allà el dia a dia parlant-hi hi ha de cara a aquest avançament que es proposava doncs, d'abans de l'estiu de poder celebrar ja el referèndum i en quin estat està en cas que hi hagi algun estat ja el referèndum en si. Vull dir, si hi ha algunes bases ja assentades, si no hi ha res, una mica, perquè clar, parlem d'avançar-lo, estem parlant que encara no han començat campanyes i si s'ha de fer l'estiu, doncs una mica en quin estat es troba tot plegat. I dic que totes les preguntes que fessin relacionades amb Junts pel Sí, hi ha un diputat de Junts pel Sí en Republic. Perdó, li donarem el micro. Estem treballant justament per, tot aquests, no? Per tots aquests aspectes vinculats al codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia, tots els aspectes logístics, i tenim un debat que és més polític que logístic sobre la conveniència al voltant de la data. Nosaltres, com ja el Xavi, com que som independentistes de tota la vida, diem com més aviat millor aquest referèndum, sent conscients, evidentment, que falten un, no? Que hi ha doncs, una preparació i uns antecedents i que, evidentment, no volem amb garanties, i la millor garantia doncs, és que hi hagi tots els preparatius a temps. Però nosaltres creiem, i així ho hem dit, i quan hem dit que el referèndum el podríem celebrar abans de l'estiu, és perquè creiem que hi pot haver les garanties per fer-lo abans de l'estiu. També hem dit públicament que un cop fixat el setembre com a data màxima no farem tampoc casos vells de la data si majoritàriament, no només Junts pel Sí, sinó també entitats o altres actors entenguessin que pot ser més oportú fer-lo al setembre. Hem de veure també quin recorregut se li dona. Ara estem en una fase que la cimera pel referèndum està treballant per un referèndum pactat amb l'estat espanyol. No? Hi haurà una recollida de suports a nivell internacional i la cimera pel referèndum es reuneix en aquesta clau. Quan es faci la formalització de petició de referèndum a l'estat i l'estat, si l'estat diu que sí, ja ho veurem, eh? Però si l'estat diu que no els deixa celebrar el referèndum, hem de veure quin recorregut té aquesta cimera en el sentit de quines forces polítiques socials continuen apostant per aquest referèndum. Per tant, aquí entren més actors en joc. Jo crec que la qüestió del referèndum, l'únic que podem fer és visualitzar-la com que és un acord entre dos partits. O sigui, el referèndum desborda els partits que tenen fins i tot presència al Parlament. El referèndum no és patrimoni dels independentistes, el referèndum ha de ser patrimoni de la democràcia d'un país, i per tant la data ha de ser un dels grans acords polítics que pugui fer aquest país amb el màxim d'actors possibles. La nostra posició és coneguda, com més aviat millor, i creiem que abans de l'estiu es pot celebrar, però és evident que si el gran acord polític es mogués doncs per celebrar-lo al setembre, que és la data màxima, i això sumés més voluntats, més adhesions, evidentment no només no hi tindríem cap inconvenient, sinó que ho celebraríem. Altra cosa és que l'obligació dels grups parlamentaris que estic donant suport al referèndum de forma explícita i de la Generalitat és de tenir doncs, tots els preparatius a punt per qualsevol data que es pugui acordar. Evidentment no ho pot ser la setmana que ve, però d'aquí abans de l'estiu i fins al setembre, jo crec que una de les condicions que podem plantejar nosaltres i que té sentit que plantegem és que estiguem preparats perquè quan hi hagi aquest gran acord de celebració doncs es pugui celebrar. Ho preguntava més amb la clau de la desobediència per part d'aquests dos partits, eh? Vull dir, entenem que sí que el referèndum desborda, però si hi havia la confiança doncs, per part dels agents de la CUP que esteu allà el dia a dia parlant-hi o convivint-hi o negociant-hi en diferents termes, doncs si realment es faria efectiva aquesta segona passa un cop es veu que l'Estat nega la celebració d'aquest referèndum, si tenim aquesta mena de seguretat aparent, perquè ara només podem parlar doncs, en termes de llocs tractes, no? Però si es veu aquesta possibilitat de realment fer aquesta celebració, sí o no, o si es quedarem sols defensant aquesta possibilitat de referèndum no pactat a nivell de Parlament, això deia de forces polítiques únicament. Jo crec que no ens hem de moure en el terreny de la confiança, que sovint és un eteri, no? Que juga amb unes percepcions que també poden ser equívoques, i jo crec que entre totes hem d'obrir una altra fase en què això vagi de fets i de demostració de fets.
D'alguna manera, el que nosaltres entenem és que la millor garantia perquè ningú estigui enrere, no? Que d'alguna manera és el que venies a plantejar, no són les diputades de la CUP. Les diputades de la CUP, evidentment, en tots els espais en els que estem, treballem per contribuir a desplegar tot el que calgui al voltant del referèndum, el procés constituent és el nostre compromís, i hem anunciat públicament que nosaltres, de fet, som partidàries clarament de desobeir, no només en relació al litigi democràtic amb l'estat espanyol, sinó que en moltes altres qüestions creiem que s'ha avançat i les classes populars hem avançat sovint quan hem estat desobedients amb la legalitat que ens oprimia. Nosaltres ja ho hem explicat, altres forces polítiques tenen l'oportunitat d'explicar-se a partir d'ara, però la millor garantia perquè ningú es tiri enrere, una altra vegada, torna a ser la gent. Jo crec que el conjunt de forces polítiques i socials han de sentir l'alè de la gent, no? I que no pot ser que aquesta vegada doncs, trobem no sé quina justificació per no celebrar aquest referèndum, que totes tinguem la sensació que no era això. No era això, companys, no era això. Doncs jo crec que ara més que mai, entre totes, hem d'anar-ho repetint i que arribi a com més gent tothom. Si detectéssiu en algun moment que nosaltres ens tirem enrere o que flaquegem o que ens venen por sobrevingudes, doncs evidentment a nosaltres també ens venen lluny. Sí, agrair-vos la deferència de que us puguem preguntar i si cada tarda, perquè això no és habitual, no? En altres formacions polítiques. Des del carrer es veu tot el procés com un acte de fe, perquè anem escoltant que durant aquests 18 mesos se sent, no? Que durant aquests 18 mesos s'està preparant tot el pre-referèndum i el post-referèndum. Suposem que tot està controlat, el PRE implica que controlem la policia, que controlem els Mossos, els cossos policials catalans. Hi ha un secretisme, ningú explica, tranquils, ho tenim tot molt avançat, tot està molt bé, el referèndum es farà, per l'altra banda no es farà de cap manera, per això dic que és una cosa de fer. Que no s'explica, que vosaltres sou partícips des del govern, us informen, esteu al dia de com està aquesta situació, encara que no es pugui parlar. Primera, no? I segona pregunta. Si és que sí, que el farem, que tots convien, no? que es pugui fer i que es pugui parar tots els entrenats que ens posaran, de tota mena, si per part del govern de l'Estat es nega el referèndum, es menysté i, per tant, no fan campanya ni a favor ni en contra, la vostra opinió és que ens estan fent un favor, ens ho estan fent molt fàcil, si de veritat és tan fàcil, el farem, no és tan fàcil, perdó, el que vam fer-ho i els altres, la part contrària, no s'implica, això està guanyat segur, que continuem. Mira, jo et diria, si nosaltres poguéssim tenir a punt tots els preparatius per ser un estat independent, ja ho seria. Què vull dir? Que és obvi que l'autonomia, no? El règim de les autonomies estava pensat perquè les autonomies tinguessin algunes competències, moltes altres no. Evidentment, nosaltres no podem subscriure acords internacionals. Nosaltres no som un actor amb sobirania política, els ulls, per exemple, de la Unió Europea. Nosaltres no tenim competències en moneda, o en banca, o en exèrcit, ni per dir que el volem ni que no el volem. De fet, l'Estat espanyol reparteix algunes competències a l'autonomia i no totes, i aquest règim, evidentment, ens impedeix tenir tots els preparatius per ser un estat independent. Altra cosa és que l'obligació de la Generalitat és preparar-se per un eventual resultat del sí en el marge de maniobra que té. No pot, és que no podem fer més que això. És a dir, nosaltres tenim l'autoritat per adreçar-nos a jutges i magistrats que són, com sabeu, funcionaris de l'Estat espanyol, que pengen d'un, no?, d'un poder judicial que té adscripció estatal. Tenim l'autoritat
per l'endemà del sí anar tots els jutjats del país, adreçar-nos als jutges i magistrats i dir, a partir d'ara passes a ser un funcionari de la Generalitat de Catalunya. No. Nosaltres tenim autoritat per començar a emetre moneda, per exemple, o per muntar una banca reconeguda en els de la Unió Europea. No. Per tant, el discurs de ho tindrem tot a punt, no, home, tot a punt per ser un estat independent, no. És impossible. Us he posat alguns exemples, podem pensar entre totes d'altres exemples, no? Perquè si no, de facto, ja ho seríem un estat independent, no ho som, som una autonomia. Dintre dels marges que tenim d'autonomia, es pot operar per, d'alguna manera, generar el terreny que et serveixi per anar assumint competències que tu ara no tens. Però la idea de que l'any demà d'un referèndum serem i passarem a ser una república catalana independent amb totes les competències i el marge d'actuació política que té qualsevol estat del món, doncs evidentment la resposta, si és aquesta, és no. Sí que penso que a vegades hem confós entre tots una mica, no? I hem donat la sensació que aquests preparatius anaven en una direcció de fer efectiva la república catalana en qüestió d'hores, i per això nosaltres aboguem una mica, doncs, pel realisme. Crec que el que sí que nosaltres d'alguna manera hem de desplegar els preparatius perquè l'endemà d'una victòria del sí puguis aguantar aquesta determinació, puguis aguantar i t'obris al món sostenint la teva posició. I que arribi un moment, perquè ha d'arribar un moment en què hi ha d'haver una interlocució amb l'estat espanyol i hi ha d'haver un traspàs d'actius i passius. L'estat espanyol té molts actius. L'estat espanyol és qui ens paga, no?, les pensions, per exemple. De fet, els nostres impostos van a parar a l'estat espanyol. Nosaltres podem muntar una agència tributària catalana. S'estan fent els passos perquè hi ha una agència tributària catalana. Però, com deia aquella senyora, l'endemà del sí al referèndum, aquelles persones que no vulguin tributar a l'agència tributària catalana i vulguin seguir fent a l'agència tributària espanyola, tindran la legalitat a la seva banda. Per tant, caldrà una determinació evident perquè nosaltres, no?, desbordem per adscripció a l'agència tributària catalana. O sigui, hi ha una part que és necessàriament evident que depèn de totes nosaltres també. Perquè l'Estat, la República Catalana, no tindrà els mecanismes que té l'Estat per fer batre l'autoritat i l'ús de la força. Això és així. I m'has fet una altra pregunta, ara no la passem. Sobre la campanya. Sí, sobre la campanya. Sobre la campanya? Sobre la campanya del no i sí, ah, no? Tots els partidaris. Ah, perquè tu ja el tindrem guanyat, no? Si no participa. O al contrari, si la implicació en la campanya és senyal que el referèndum no serà legalitzat, però situat, si participen de la campanya. Jo en aquest sentit, una mica agafant les paraules de l'Anna, i sembla com repetitiu, però la importància de la credibilitat, tu parlaves de fe, és important, no?, parlar de la credibilitat, que no només és pels que optem per l'opció independentista, sinó que la credibilitat l'hem de transmetre a qualsevol opció i vincular-la amb el fet democràtic, no? El fet democràtic versus la no democràcia. En aquest sentit també, no?, amb les conclusions i els principis de la Convenció de Venècia, en aquest sentit, parla, per exemple, de les qüestions de la participació, no? Com el no fixar uns mínims o uns màxims de participació en un referèndum no és adequat perquè pot, per exemple, potenciar un boicot a través de la participació, no? Que en aquest sentit el que s'ha de fer, no?, és tot aquest camí que explicàvem de versemblança, de credibilitat en relació a tots els passos que es fan fins a culminar en el dia de la votació, són els que han d'acompanyar el fet democràtic i implicar aquelles persones partidàries del no. I en aquest sentit, aquí està la importància de deixar parlar, no?, d'aquests termes potser molt eteris com són la fe, la confiança, i parlar del que explicava molt bé l'Anna, no?, dels fets i d'aquesta, insisteixo, determinació a mantenir que aquest resultat és un resultat democràtic. Entenc. Quan?
Llavors, jo volia comentar que hem aprovat un, bueno, aprovarem uns pressupostos al Parlament que ens apropen a priori, perquè tampoc no hi ha cap garantia de la celebració del referèndum, però que paradoxalment aquests pressupostos ens allunyen de la victòria del referèndum perquè suposen una, continuar les polítiques d'erosió de lo que haurien de ser les estructures de l'Estat, en tant en quant a retallar drets socials, a reafirmar aquest sistema classista i corrupte de sanitat, a reafirmar el sistema d'ensenyament, en resum tot el model autonòmic i que està al servei dels classes benestants d'aquest país, oposant-se a una possible reforma fiscal, tot i que la majoria de la ciutadania estava a favor. I això fa doncs, que determinades forces polítiques que s'oposen amb el procés constituent català i que diuen que només se podrà fer un referèndum amb el beneplàcit de l'Estat, calin dins aquests sectors populars que el que volen, igual com crec jo que vol la CUP, és construir un estat, no perquè tot continuï igual, sinó per construir una societat que estigui al servei doncs, de la majoria de les classes treballadores d'aquest país. No? Per tant, la primera pregunta és com ens ho fem des d'ara fins al referèndum, després d'haver d'acceptar aquest xantatge de les classes dominants d'aquest país per no perdre la confiança d'aquests sectors de gent, d'aquests sectors amb els que ens trobem cada dia en el carrer i que cada cop ens qüestionen més. I en segon lloc també, quina feina s'està fent ara per garantir que el procés constituent que es pugui iniciar un cop celebrat i aprovat aquest referèndum, i sí que sona una cosa molt llunyana utòpica, però si hem d'anar cap al referèndum, hem de previsar això, doncs que aquest procés constituent realment sigui això, un procés constituent, és a dir, un procés en el qual tots i totes puguem definir quin és l'estat que volen construir i el servei de quins interessos ha d'estar i no haver-nos de menjar doncs, constitucions ja fetes i definides pel senyor aquest que ha plegat de senador a Madrid o per qualsevol altre d'aquests que ha estudiat màsters de SADE o que és de no sé quin societat d'estudis de no sé què o de la Caixa de no sé quantos o de la Fundació de no sé quintos. No? Vull dir, serien aquestes dues preguntes. Com ens ho fem per no perdre el suport i per guanyar el suport d'aquest sector de gent que vol la independència exclusivament per construir un estat als serveis dels populars? I dos, què s'està fent ara per garantir que aquest procés constituent sigui realment això i no simplement un canvi de bandera digna i de moneda? Bueno, canvi de moneda tampoc l'estan plantejant. Canvi de bandera. A veure, nosaltres el que ens preocupava de tots aquests mesos en els que hem estat debatent o comentant la qüestió dels pressupostos és sobretot el seu contingut, que tu l'has descrit així ràpid i que comparteixo, però no només això, sinó que pogués ser moneda de canvi del referèndum, justament. Nosaltres dèiem el referèndum justament és una cita de calat democràtic prou transcendent com perquè no sigui moneda de canvi de res. No? Un cop superat aquest escull, en què ja no pot ser moneda de canvi perquè la CUP ha decidit donar el sí a aquests pressupostos, doncs hem de veure com s'encaren els passos, no només per convocar aquest referèndum, sinó per intentar guanyar-lo. I és evident, nosaltres creiem que en un país on té la composició de distribució de la riquesa, o dit d'una altra manera, de desigualtats com aquest, en un país amb els percentatges d'atur que té aquest, en un país on la sanitat està com està, malgrat el senyor Dani Comerç ens recordi que no està tan malament i que lluita per desprivatitzar-la, en un país on l'educació està com està, que aquí a la sala també hi ha gent que ho coneix perfectament, és obvi que tot allò que es pugui fer per generar l'expectativa de que hi ha també un gran acord polític per canviar aquestes condicions materials, nosaltres estem convençuts que ens apropa a la victòria del sí. Ja no només per la possibilitat de fer un procés constituent i que no sigui allò de la transició espanyola, no? Allò que hem dit tantes vegades, els constituents tancats en una habitació amb l'exèrcit al costat, etc. Ja no només perquè el format no el volem així i volem que sigui una cosa que tingui el motor, evidentment, en la gent, sinó perquè només garantint que el motor estigui en la gent podem garantir que el terreny de joc és favorable a nosaltres. Evidentment, si nosaltres deixem que el terreny de joc, les normes constitucionals, les decideixin persones vinculades a interessos molt determinats, que mai seran els nostres, la Constitució que ens espera doncs serà segurament molt homologable a la que podem tenir vigent ara com a estat espanyol. En la mesura que nosaltres puguem obrir un corrent de participació des de baix, vinculant decisori que les grans línies es poguessin decidir des de les majories d'aquest país, és obvi que les majories d'aquest país no són oligarques. És obvi que les majories d'aquest país no estan gens interessades en que la sanitat es privatitzi i que hagis de subscriure
mútues després d'haver estat cotitzant els que han tingut sort de fer-ho tota la seva vida. És obvi moltes coses. Per això jo crec que una de les grans apostes de la legislatura, de la Crida Constituent, ha estat també el procés constituent, no com a marca, no com a discurs, no per quedar bé, sinó perquè estem convençudes que sí, la independència ha de ser motor de transformació de coses, passarà perquè ens donem l'oportunitat que totes puguem decidir les grans línies d'aquesta nova etapa. També és veritat que segurament hi ha massa gent castigada, no? O fuetejada, doncs, per l'atur, per la pobresa, per la precarietat i per les retallades, i segurament durant aquest temps tampoc hi ha hagut les mobilitzacions que totes ens hagués agradat, no? És a dir, tant de bo que jo crec que nosaltres haguéssim pogut visualitzar més aturem els parlaments, no? Com vam tenir una determinada època per poder notar molt més de prop el pols del carrer. No és un retret al carrer, és evident que quan a la gent la castigues durant molt temps també li desactives la seva capacitat de ser actor polític, no? I estem aquí, no? Jo crec que estem en un panorama mobilitzador molt esquarterat i molt trencat, en què hem de tenir la capacitat de combinar, i això sí que és enginyeria política i és molt complicat, i no dic que nosaltres ho sabíem fer, hem de combinar la il·lusió evident del que pot significar, no? Que ens puguem autodeterminar, la majoria de gent que està en aquesta sala, la majoria no, tota, no ha decidit en relació a la seva relació amb l'estat espanyol. Fins i tot aquells que van votar la Constitució, si és que hi ha algú a dir, que potser sí. Clar, que nosaltres ens puguem emplaçar a autodeterminar-nos, jo crec que és una de les gestes que com a poble o com a part de la nostra nació més brutals a les que pots assistir, i això ha de generar il·lusió segur. Però que aquesta il·lusió no es converteixi tampoc, no? en xecs en blancs, d'alguna manera en totes les nostres altres aspiracions, doncs és una mica aquesta combinació necessària que hi hem de saber trobar, i veurem si ho sabem fer. Potser ens n'adonem que durant aquest temps hem pres decisions, doncs, que han comportat que hi ha coses que siguin irreversibles. Potser ens n'adonem del contrari, no? que el motor aquest de voluntat de canvi, doncs, ha passat per sobre d'altres elements que ens imaginàvem que eren irresolubles. No sé si contesto gaire el que vols sentir, però... Si em permets un apunt? Tots. El que també era molt interessant això que estaves dient, sobretot perquè se'ns obria una oportunitat d'or, mai més ben dit, per ampliar la majoria famosa, per ampliar el que és allò de la majoria independentista famosa, que tothom parla, tothom combrega, hem d'ampliar la majoria independentista. Però a l'hora de la veritat, què s'està fent per ampliar aquesta majoria independentista? Doncs aquí tenim una oportunitat d'or. És a dir, això mateix que tu estaves dient, és una part molt important. Si a mi, ja ens alegres, demà em diuen, amb les mateixes condicions que ara, exactament les mateixes, deixes de ser espanyol i passes a ser català, jo t'ho signo. Escolta'm, malgrat d'un malament que estem, tot està supermalament, jo m'estimo més tindre el DNI que ponga soy català i el passaport català, que no, que posi que soc espanyol. O sigui, per anar malament, estaria per fastidiat, m'estimo més ser català. Però és molt possible que hi hagi molta gent que no, que per la mateixa sensació que jo tinc de que jo vull ser català, molta gent et dirà, oye, però jo, per estar putejat, parlant malament, sóc espanyol. Perquè, d'acord, és com més m'hi sento. Teníem l'oportunitat d'or amb aquests pressupostos, si la gent de Junts pel Sí no haguessin optat per la seva part classista i per la seva part de la gent que té els seus privilegis, de dir, anem a fer uns pressupostos socials de debò, que es noti de debò que aquí hi ha un canvi de prioritats, que aquella gent que davant de la diàtriba de dir el meu DNI va posar que soy espanyol, el meu DNI posar que soc català, vegi que paga la pena que el seu DNI posi que és català i que tingui un passaport català. Si és que tenim una oportunitat d'or, però hi ha hagut un sector, que és el de Junts pel Sí, que han optat, doncs, per això igualir-ho. Però per desgràcia, és el que dèiem abans, és que tenim els diputats que tenim, és que són 10 diputades, i els altres són 62. Si la correlació de forces fos al revés, 62 diputades de la CUP i 10 de Junts pel Sí, doncs una altra galla que és cantat. Perquè clar, llavors haguéssim parlat amb els 10 de Junts pel Sí, que saber, perquè igual seria un el germà Gordó, l'altre seria el Jordi Jané, i ara que ho diré que tenim aquí un diputat de Junts pel Sí, que ens expliquin, no? Si tenim el germà Gordó encara com a diputat de Junts pel Sí,
si tenim el Jordi Gené com a diputat de Junts pel Sí, si tenim el Santi Vila com a diputat... De llavors penseu que aquesta gent estan disposats a canviar gaires coses? O sincerament, Junts, no l'explicava abans l'Anna, aquí ja estan entre rosenques i roseles. El dia de demà, quan guanyi el sí al referèndum, i vingui algú i digui, ara hem de seguir la legalitat catalana, que la tenim així etèria, o l'espanyola, que és la vigent. Algú es creu que cal espallisser? Es posarà de debò a seguir la legalitat catalana? Qui d'aquesta sala s'ho creu? Que aixequi la mà. Si l'alcaldessa fos la Marta Llorenç, doncs possiblement sí que ho faríem. Però resulta que l'alcaldessa no serà la Marta. De moment tenim el Carles Pellicer. Doncs escolteu, també tenim el que tenim, i tenim la força que tenim, com molt bé deia ella. No és un retret a dir, escolta, si no hem tingut més rodejar amb el Parlament, no? Clar, això no ho hem tingut, però és que tampoc tenim aquelles majories a dia d'avui per poder forçar. Era el que us deia des de l'inici. Jo crec que amb les poques majories que tenim, Déu-n'hi-do el que forcem. I sort que tenim aquestes majories, perquè és el que us expliquem. El programa de Junts pel Sí, si us ho torneu a mirar, el seu programa electoral acabava amb unes noves eleccions autonòmiques. Mireu-ho de debò, eh? És a dir, declaració d'independència, doncs allà, eleccions autonòmiques una altra vegada. Ostres, sort que la CUP té 10 diputades, que són decisòries, i que hi ha coses que potser encara les farem, però si no, és el que us dic, programa electoral acabava amb unes eleccions autonòmiques noves. No sé, ja necessitem contestar. Des del meu punt de vista, la CUP ha arriscat molt a acceptar aquests pressupostos, ha arriscat molt perquè sí que condiciona, accepto que condiciona la política i en què sentit molt bé, perquè moltes coses ni es parlarien, ni es plantejarien, ni està clar que els altres estan forçats a posar-les damunt de la taula perquè hi ha la CUP. El que passa és que, clar, ha renunciat a un projecte polític anticapitalista. Els que creiem en això, doncs ara som bastant incrèduls. I més al costat, quan no hi ha ningú de l'altra banda que estigui apostant clarament cap al referèndum. Ningú ho està dient clarament. I ara ho hem vist aquesta setmana per al judici, com ha anat. El tipus de declaracions que hem fet. Voluntat política no n'hi ha. Aleshores, clar, ara es queda en una situació molt crítica. Perquè per donar força, diguem-ne al carrer, de gent que sí que s'ha disposat a mobilitzar-se i que ha perdut això, és bastant incrèdula de cara a veure, perquè hi ha un missatge clar. I el missatge clar de que el referèndum només surt de la CUP. Aleshores, hi ha uns companys de viatge que fan una cosa difícil. Aleshores, jo no sé com se podrà transmetre i modificar, perquè sí que ha de sortir de la base, però s'ha de veure credibilitat amb el projecte que vosaltres visualitzeu. Aleshores, aquesta situació és molt complicada i tornar-la a guanyar crec que costarà, perquè tampoc, jo sé, o sigui, la CUP ha acceptat això en una assemblea i respecte al model, però també hi ha moltes veus discrepants d'aquesta decisió que crec que també s'haurien de posar manifestes per tornar a guanyar la confiança de gent que diu, ostres, sí que hi ha algú que no m'està representant encara que hagi passat això. I més, com que contesteu una reflexió que... Sí, només un segon. Si us sembla bé, juntament amb la pregunta que ha fet ella, donem, si de cas, una pregunta més i les contestem conjuntament, perquè la sala la tenim fins a les 9 menys 5 minuts. Clar, un dia per ser. Clar, exacte, us comparem. I per això, si us sembla bé, una pregunta més breu, la intentem contestar a la de la Marta, i qualsevol... Sí, ràpid i corrent, som el temps que tenim. Si us sembla bé, sí? Una pregunta més, sisplau. Sí, jo volia dir que si cap la possibilitat que algú i la senyora referia als drets per a si estigués anunciant a Madrid que si pot aquí un nou pacte fiscal i que pogués arribar a anul·lar el referèndum. No, com? Un nou pacte fiscal. Va, i testa les dues. No, jo volia fer un comentari en relació al judici d'aquesta setmana que deia la Marta, perquè jo crec que una de les reflexions s'ha dit molt. Cadascú tria el seu model de defensa quan és encausat, no? Sí, és cert. Però, i tenint en compte, i vagi per davant, la aberració jurídico-política que suposi que s'estigui jutjant algú per posar unes urnes, no? Com quan criticàvem
que es retiressin les urnes del multireferèndum, doncs igual, no? Això és molt greu. Però jo crec que l'estratègia de defensa dels tres encausats en aquest moment tampoc ens sorprèn excessivament. De fet, van ser els responsables de dir no fem una consulta i fem un procés participatiu. Era un dels motius pels quals volíem també un canvi de lideratges al davant d'aquesta legislatura, una decisió que també se'ns va criticar molt, no? Jo crec que potser moltes persones ara diuen, home, doncs potser sí, no? Que davant d'algú que ho vol responsabilitzar tot en el terreny dels funcionaris, potser no era la millor persona per liderar aquesta legislatura. I nosaltres creiem que quan el senyor Puigdemont diu referèndum o referèndum, creiem o volem creure que ho diu perquè ho pensa de veritat. Jo insisteixo, jo sobre com està Junts pel Sí no em posicionaré, o si poden estar negociant amb l'estat espanyol. Jo crec que si ho fan, en algun moment ho hauran d'explicar, no a la CUP, sinó a tothom, i no puc dir més que això. És dir, nosaltres podem donar garanties de que nosaltres no ho estem fent. De fet, no hem negociat, no hem tingut mai via oberta amb l'estat espanyol, ni sigui de mai, no? Llavors, ara tampoc, continua en això, no ha canviat en absolut. Nosaltres no som una interlocució per cap dels poders fàctics de l'estat espanyol, per cap. A nosaltres mai ens convoca la banca, mai ens convoca la fiscalia, mai ens convoca el poder polític-econòmic de l'estat espanyol, mai. Segueix sense convocar-nos, no sé si és positiu o negatiu, però en tot cas no tenim d'anar obert. Si algú està negociant, no?, una pista de sortida a aquesta legislatura, jo crec que també ho veurem i després doncs, la gent decidirà, no?, o la història els jutjarà, com diu algú. També crec que hem de pensar que tenim la força suficient com per desbordar algú que en un moment determinat ens ha dit que anem amb un referèndum si és que vol anar cap a un altre lloc. Vull pensar que aquest país té la capacitat de desbordar i deixar en la marginalitat política algú que ha traït els seus plantejaments. Vull pensar. Perquè hem de creure'ns que podem superar aquestes proves d'estrès, per dir-ho d'alguna manera, perquè si no segurament doncs no estem preparats pel que ens ve. I ho lligo una mica amb el que plantejaves tu, Marta. Jo crec que un dels costos, si vols, d'haver assumit la qüestió del referèndum és que una de les nostres millors cartes de presentació és la coherència. Nosaltres no tenim gaire risc per presentar. Tenim les obres que hi posem, que no volem fer carrera política, que no volem enriquir-nos, que no venim a col·locar els nostres parents, de fet venim a aixecar catifes i a denunciar els que ho fan, no? Per tant, què tenim? L'honestedat, la coherència i la trajectòria que ens avala. És que no tenim gaire res més, no tenim poder, no tenim amics poderosos, tenim això. Tenim gent espectacular, incorruptible i molt valenta. I és això. I aquest és el nostre capital. I per tant, nosaltres hem de saber, d'alguna manera, demostrar que l'aprovació dels pressupostos no significa una traïció a la coherència, no significa renunciar al projecte polític que tenim, no significa res de tot això. Hem de demostrar-ho necessàriament per no convertir-nos en una caricatura del que hem vingut a ser. I doncs això jo crec que també és el nostre deure, no? Un cop acceptat un resultat que la nostra organització pren, el nostre deure és fer valdre que en cap cas hem validat aquest projecte econòmic, que en cap cas ens hem desdit de denunciar la concertació pública o privada en sanitat, que en cap cas ens han convençut de que els que més tenen poden esquivar més, al contrari, i en cap cas ens han convençut que aquest model econòmic és el millor per totes nosaltres. En cap cas. Si algú es pensa que amb el xantatge i amb el joc brut han eliminat el que veníem a ser, com a mínim per part d'algunes, s'equivoca moltíssim. La cosa és que ho hem, d'alguna manera, de fer valdre i potser ens haurem d'esforçar més del que, no?, del que seria necessari per demostrar-ho, però evidentment no ens han convençut de que gestionen el millor país del que ho faríem nosaltres, en absolut. I vull dir una coseta molt breu, ja sé que m'allargo. No s'ha tancat el debat pressupostari. No s'ha tancat. Hi ha la possibilitat que la reforma fiscal encara s'aprovi. Tenen la possibilitat encara la majoria parlamentària de donar suport a totes aquelles esmenes que nosaltres mantenim vives per fer millors aquests pressupostos. Hi ha la possibilitat. M'agradaria i desitjaria que Junts pel Sí sentís més l'alè de totes aquelles persones que creuen que no ens mereixem que ens enganyin la vida. Per tant, d'aquí a l'aprovació dels pressupostos encara hi ha marge. I també, com dèiem, hi ha l'oportunitat d'or de fer de bons pressupostos molt socials per ampliar aquella majoria independentista que sempre parlem. Si està en mans de Junts pel Sí, dia d'avui també s'hi volen. Ampliar aquesta majoria independentista és tan senzill
com millorar de debò, d'una manera factible, les condicions de vida de la gent, i és una cosa tan senzilla com aquella. Arribats a aquest punt, us vull agrair, us volem agrair moltíssim la vostra presència aquí. És un plaer sempre veure-us per Reus. I també recordar les reusenques i els reusencs que tenim aquí, que aquest divendres vinent hi ha un ple a l'Ajuntament de Reus. És un ple on la CUP anava a portar una moció sobre el procés constituent. Si no ho sabeu, us informem ara que un jutge de Tarragona, a més, que això també és molt greu, acaba de suspendre la moció d'adhesió de l'Ajuntament de Reus a l'AMI, és a dir, una decisió que en el nostre Ajuntament Democràtic vam aprovar, doncs, un jutge espanyol i de Tarragona l'ha suspès, i per tant us convidem a vindre a aquest ple, aquest divendres al matí, a donar suport i a donar alè a les regidores i als regidors independentistes que teniu representant l'independentisme i representant-vos a vosaltres en aquest Ajuntament. Moltíssimes gràcies, Natàlia, moltíssimes gràcies, Anna, i fins a propera. Moltes gràcies.